Bon dia, comencem l'etapa 3, sortim del Tarter i anem cap a Encamp. Aquesta nit ha plogut molt i la carretera està molt mullada. I bueno, a veure com va. Hem vingut anar amb bici, no a fer patinatge, així que haurem d'anar amb cuidado. Som-hi! Acabem de sortir d'Encamp. Comencem a fer el coll de baixadís, el primer part d'avui, conegut com el mur d'Andorra. És un port de primera categoria i bueno, té 1 km el 12 i 2 km el més del 9. En total són 6,6 km i acumules quasi 600 de desnivell, així que és bastant dur. Ja comencem amb una bona rampa. Bueno, anar fent. Aquest port té rampes de fins al 18% i anem amb tot el desarrollo. Ja m'ha arribat la collada de baixadís, ha costat una mica, però bueno, el primer calentón fet. Ja som a la Massana, estem fent l'aproximació cap a Erts per anar a buscar el port del Cabús. Comencem al port del Cabús, un port de 16 km. És de primera categoria especial i acumularem 1.000 metres de desnivell. Bastant llarg i bastant dur, així que som-hi! La calor preta. Just ara haurem de tirar de cap, però bueno, anar fent. Estem a la zona més alta de les pistes d'esquí de l'estació de Pal i ara ja queden només 6 km i aquest port és bastant dur, sobretot de cap, perquè té moltes rectes llargues i amb rampes. No sé si ho veieu, allà hi ha tota una rampa i allà al final ja es veu el coll. Creu-me, no vull arribar enlloc, només vull saber qui sóc en aquest món d'ídols i profetes, de pocs camins i masses metes. Quan sóc
sembla que no tinc sort. Sento que em vaig fent més fort. Cada mur que et destrueixo. I hem fet el port del Cabús, el port més llarg d'Andorra. Aquí dalt s'acaba la carretera i és frontera amb Catalunya. Aquí abans feien bastant de contraband. I ara ja tot baixada fins a la Massana un altre cop. No et duia tris a ningú, creu en tu, penso per tu. No esperis res a ningú, valora tu. I només tu, no t'ha de valor a ningú. Recuperant forces. Bueno, ja hem dinat a Ordino i ara tornem a pujar a la collada de Baixadís. Des d'aquest costat són 8 quilòmetres. És un port de primera categoria. La calor preta, però sort que estem passant per tot de bosc. La pujada és molt xula, la veritat. Que ens diu com hem de ser tot el que fer. Difícil és poder saber qui volem ser. Recordo el que em vas dir. Déu ets tu, Déu ets tu. Venim d'allà. I aquest d'aquí és el Coma Pedrós. Fes-ho per tu, no esperis res a ningú. Valora tu i només tu. No t'ha de valor a ningú. Ja som a la collada de Baixadís. Ara baixada per aquí, sembla una muntanya russa això, però hem d'anar amb cuidado perquè aquesta baixada és tècnica, tècnica. Bueno, ja hem fet la baixada i ja hem passat Canillo i ara queden 10 quilòmetres de pujada per una carretera així una mica general fins al Tarter. Bueno, ja hem passat el Tarter. Ara estic pujant la Coma del Ransol, que és un port de segona categoria. Són només 4 quilòmetres i mig. I el papa diu que ja en té prou. S'ha quedat a l'apartament. I bueno, a veure què tal. Acaba de ploure, a més. Espero que no em mulli. Crush a bit, little bit, roll it up, take a hit, feeling lit, feeling right, 2 a.m. summer night, I don't care, hand on the wheel, driving drunk, I'm doing my thing, rolling the mid beside and out, living my life, getting out dreams, I'ma do just what I want, looking ahead, no turning back, people told me slow my roll, I'm screaming out, fuck that, I'm screaming out, fuck that, I'm screaming out, fuck that, fuck that, fuck that, fuck that. Fuck that. Bueno, últim coll coronat, estic a la Coma del Ransol, a 1.944 metres i ara ja tot baixada fins al Tarter, ja n'hi ha prou per avui, etapa 3 completada, al final sortiran uns 5 quilòmetres i 3.000 de desnivell, així que guai, guai, una etapa avui molt xula. Ja som a l'apartament. Ruta completada, brutal. Avui ruta molt, molt de desnivell. I bueno, Andorra, paradís ciclista, però pels ciclistes escaladors, eh? Aquí hi ha algú que no li agrada pujar, ho té xungo. Fins la propera. Salut, muntanya i pedals. Adéu.